Viatges Marina, del 18 al 21 de maig, preu 105.000 pessetes, més 2.500 de les tasses. Carme, l'Elisabet, Buckingham, un canvi de guàrdia. I aquí és el Palau de Kensington. Aquí la Torre de Londres. Pont. Tower Bridge. Tornem a l'hotel. Elisabet. Salvidon. Oxford Street. Supervis al British. Amb una mòmia. Visita, evidentment, el camp de Highbury. El pub. El dia abans. Mr. Jones, que era el barman del pub de l'hotel. El Joan González pel matí encara va tenir, uns dies abans va anar a veure a l'estadi de Wembley. Arribem a la final, les entrades signades per Salinas. Aquí sí, és la porteria de Koeman. Corner, com es va crear en el mosaic. Els nervis a flor de pell. El mosaic que van intentar els de la Sampdoria els hi va sortir malament. I bé, comencem. Campions d'Europa. El Jordi de l'emoció estava per terra. Va aparèixer una persona curiosa, no José Manuel Lara, segurament per animar la Sampdoria, però bueno. Els que formaríem anys després un crit valent. Vam perdre l'autobús de tornada, vam tornar en metro i queda pel detall. Això Wembley Park, 20 de maig de 1992. La celebració a l'hotel, les tantes, la Carme acaba amb el Jordi, ballant, més cava, la bufanda i la tornada.